una refusada. Això és una refusada. Ja, no sabia què fer això. Ah, vale. Oh, oh, oh. Ha tirat enrere? No, és mal. De 2 amb 63, 0 faltes, una refusada. Ai, no s'ha quedat la primera. Ui, deu a bé. Ah, però sí que m'eliminin per què? Però l'han eliminat i un fan també. Ah. Sí, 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 sí. Que quan ho fan això? De caçadors també poden adquirir-los aquí a l'estat de la fira. Sisplau, els nens que trauen els peuets de les valles. A una del migdia poden ja dinar on hi està el servei de bar i poden adquirir els tiquets ja a l'estat que està situat al costat del servei de bar. La Junta Directiva de la Fira de Caçadors Ciutat de Tàrrega ha volgut retre homenatge als nostres artesans i els informem que hi ha una nova secció basada en el ferro i la forja. Al carrer C, on estan els estants dels paradistes. Tanmateix, informem que durant tota la dia el Club Agility Tàrrega està fent les exhibicions i els concursos on és importantíssima la preparació i l'educació canina. S'ha fet també el campionat social. I també pot... Oh.
que ja em passa.